Hola, nosaltres som en Jesús, la Glòria, l'Ari i juntament amb en Joan som els instructors de Bodypump del Club Natació Olot. Ara us mostrarem un track del Bodypump. Vine a provar-ho! Aquí al Club Natació Olot prenem totes les mesures de seguretat possibles perquè et sentis segur i vinguis a disfrutar de totes les activitats que t'oferim.